Amb l'esclat de la bombolla immobiliària l'any 2007, moltes constructores es van refugiar en les reformes per aconseguir sobreviure en un moment en què el mercat estava saturat. Aquesta tendència, però, ha repercutit negativament en les empreses que es dedicaven a la rehabilitació abans de la crisi. Des de l'inici de la crisi, aquesta empresa de Barcelona, dedicada principalment a la rehabilitació d'edificis, ha vist reduïda la seva activitat en un 50%, no tant per una davallada de la demanda, sinó per un fort augment de la competència. Molts tècnics i molts operaris, paletes i mitjanes empreses, autònoms, etc., es dedicaven a l'obra nova. Tota aquesta gent, a quedar-se sense activitat o amb una activitat testimonial, doncs intenten buscar-se la vida dins del nostre sector. Per tant, ens trobem en un sector amb una demanda que baixa i una competència que augmenta. Un altre dels efectes negatius de la recessió ha estat un canvi en les demandes dels clients. Si abans els encarregaven grans projectes, la tendència actual són treballs de menys envergadura. Hi ha gent que prioritza altres despeses. Evidentment, si has de pagar el lloguer, la hipoteca o omplir la nevera, això és una prioritat. En lloc de fer tota la coberta, fas la nyapeta, fas la reparació que aguanti. En lloc de fer la façana, poses unes xarxes i que aguanti. Les administracions públiques ofereixen diverses subvencions per a les reformes d'edificis, però els empresaris del sector alerten del desconeixement que tenen els ciutadans i reclamen un esforç més gran de difusió.